I per continuar, la següent comunicació, titulada Recull toponímic de Marines, la presenta David Tessias. On està David? Hola. Hola. Sí, sí. Bueno, pues... Se me sembra des d'ací, no? Vale. Bona vesprada. La següent ponència porta per nom el recull toponímic de Marines a càrrec de David Tessias Telga, que és natural de Marines i, a més, amb un gran interès i una curiositat que sempre és d'agrair. Ell és llicenciat en Geografia per la Universitat de València amb màster en Teledetecció per la mateixa universitat. Ha treballat a l'àmbit de la cartografia durant diversos anys, participant en projectes d'introducció de topònims per l'Institut Cartogràfic Valencià i també es va encarregar de fer el recull toponímic de Llíria per a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Actualment és el president del Centre d'Estudis Locals de Marines, de la Creació, i treballa d'educador ambiental en parcs naturals. Cal destacar un poc també l'alegria i lo interessant que és un article que parla sobre la toponímia del que són pobles traslladats, com en aquest cas, degut que considera que aquests pobles tenen una mica el deure més ficat de mantenir i cuidar les seues arrels i més tenint en compte la desconnexió que se té en tot el que és el terme antic, del que fa ja pràcticament 60 anys que s'ha deixat. I més vicissituds que han passat en el terme que ara David ens explicarà. Vos deixo amb ell i un aplaudiment. Me vaig a posar així, suposo que tot el món m'està veient. Si me vegeu tots, no? Sí. Vale, és una presentació, doncs no vaig estar ahí de peu perquè he de passar les diapositives. No s'escolta? Espera, me poso aixina millor, no? Vale. O aixina, també, clar. A veure, el treball que posa així és el recull toponímic de Marines, però això és una aproximació, perquè el que és el recull toponímic de Marines és un procés llarg, que està en procés, i, com dic, és una aproximació i una aproximació també a la toponímia de Marines. Anem a començar, com ha dit Isaac, soc geògraf, i sempre fem una localització primera d'on està el treball. Suposa que tot el món així sap on està Marines, som tots de la comarca o coneguem la comarca, però el que potser no conegueu tant és la forma del terme i tot això. Crec que influeix en la toponímia també. El primer que vegeu és una imatge que és el relleu, la majoria del terme. Mira, ja que tinc això, mireu, això és Serra Calderona, i ahí tenim un triangle, una península, podríem dir, que està en una zona plana, en els contraforts. Això també se manifesta, evidentment, en els usos del sol. Calderona, bàsicament, és forestal, encara que queden cultius de secà, bàsicament, i alguna xicoteta horta, i per ahí en el barranc, i la zona que tenim en la planura, diguem que és bàsicament agrícola, cultiu de regadiu, tarongers, però també tenim zona urbana. I tenim la peculiaritat de tindre dos nuclis urbans. El primer, ahí dalt, en la Calderona, els Marines, el casc antic de Marines, entre muntanyes, i el nou nucli en la part plana, que és on està la majoria de la població. 1.500-1.600 persones les tenim Marines nou, i de les 2.000 la resta estan per ahí perduts pel terme. Alguns en Marines vell, unes 100 persones. També m'agradaria parlar un poquet de la història, per a parlar de toponímia. Com dic així, Marines apareix mencionat per primera vegada en el llibre del repartiment, 1238. Les formes en les que apareix és marinas, marinos i de seguida marines, els anys marins. L'origen no ho sabem, però segur que a època ja estaria, seria una alqueria del que és el Thyssen a Lucà, que tot el món sap que és el castell de Olocau, i que posteriorment es diu Castell del Real o inclús Castell de Marines. Després de la Reconquesta, tota la vall d'Olocau queda poblada per moriscos. I, com sabeu tot el món també, s'expulsen. Perdoneu, diré cap arrere. S'expulsen a principis del segle XVII i Marines és repoblat per gent
del que avui és província de Terol. Entonces, quina parla és? Doncs portem castellà-aragonès, no? Bueno, la parla que seria en aquest moment, no? Una mescla per ahí. Però és que Marines queda en la frontera de la llengua, és a dir, és el primer poble, o l'últim, segons cap on vagis, no? De parla aragonesa castellana, i el veí del sud, que és Olocau, ja és de parla valenciana, catalana, tot el que tenim al sud. Doncs hi ha una influència molt forta del valencià. Un altre fet de la història, molt més recent, que vull remarcar perquè és importantíssim per al que és el procés de replegada de topònims en Marines, són les pluges del 57, que en Marines el que provocaren no és una riuada, nosaltres diem la riada de Marines, però no és una riada. Va ser un moviment de terres, un flux de derrubis, que va provocar el que vegem en les imatges. Destrossar el poble, una part del poble, i morir 6 víctimes mortals. Per què és un fet determinant? Doncs perquè va produir el trasllat de la població. Marines és un poble traslladat, ja ho ha dit Isaac, se trasllada 10 quilòmetres al sud, que és el nucli principal, en el que es coneix com a la masia de la Maimona. Un topònim que introduïs jo així és el de Llano de Champín, que és el que deia la gent de Marines a la zona on s'ubica Marines, no? Perquè la gent de Marines anava a treballar molt a les masies que hi havia per ahí. Champín era el que en els anys 20 era el propietari de la masia de la Maimona. I això determina la forma del terme que estàvem mirant abans. Color verd és el terme originari de Marines. I en color groc tenim l'ampliació que es fa quan es trasllada. Estem parlant dels anys 60. I aquest terme nou d'on ve? Doncs una part, que és la franxeta, està d'ací, d'Olocau, i la majoria de Llívia, que és on s'ubica en Marines. Això implica que tenim una herència de topònims d'aquesta zona que és valencià parlant. I una imatge de Marines quan s'estava construint, podeu veure la masia de la Maimona, que ja no està, però en aquest moment sí que estava. Estava al costat, com dèiem. Un altre fet importantíssim per a la replegada de topònims és que tenim un campament militar, finals dels 60. On està el campament militar? Així. I què passa que hi ha un campament militar? Doncs que tenim un 30% del terme, aproximadament el que jo us he marcat així, que s'expropia, que passa al Ministeri de Defensa i en el qual està prohibit circular. Parlem de finals dels 60, imagineu-vos. Tot això s'ha replegat. Problemàtica. Els problemes que jo trobo a l'hora de replegar els topònims de Marines. Doncs el primer, el trasllat i la desvinculació. Jo suposo que tot el món dirà desvinculació en tots els llocs. Els canvis socioeconòmics han portat una desvinculació molt gran en el territori, realment. La transmissió oral s'ha vist perjudicada. Però és que si això hi afegeixes un trasllat de població del nucli, doncs ja ni vos compte, perquè estem situats en una zona molt millor comunicada, els canvis socioeconòmics fan que la gent cap a on va? Cap a Llívia, cap a l'Eliana, cap a València. Qui va al terme antic? Els que tenen algun camp d'oliveres, els caçadors i els que anem per plaer. Poqueta gent. Ara cada vegada millor més. I això és un problema a l'hora de replegar els topònims perquè s'ha frenat la transmissió oral. De sobte. Jo el que veig quan estem a casa no és el que veia ma abuela i ma mare quan eixien de casa. Després està l'apropiació del terme militar. Com us deia, des dels anys 60 finals, i les generacions no coneguem el terme militar, jo no el conec. He entrat una volta de manera legal, alguna altra d'estratègies, no? Però clar, el terme militar són el 30% del terme de Marines. Quan a mi una persona major m'està contant que n'hi ha el terme militar i la casica del tio no sé què, on està la casica del tio no sé què? Detrás de la canya de no sé què. I on està la canya de no sé què? Doncs és impossible, damunt avui en dia en una imatge aèria la casica no la trobes, saps? Entonces, anar al campament militar o al terme militar a fer el treball de toponímia, si podem anar al permís, és complicat que te'l donen, però te diuen per així i per allà, pots anar. Però n'hi ha zones en les que realment està prohibit, perquè n'hi ha projectils, perquè n'hi ha coses i no es pot anar. I després jo he fet un treball de buscar la cartografia històrica, que per a mi és molt necessari en plantejar aquests problemes, però no és molt rica en topònims, o això penso jo. L'objectiu principal que tinc és recollir tots els topònims de Marines, la toponímia viva i ubicar-les en un mapa, perquè jo soc geògraf de llengua justet, no vaig a fer un treball d'etimologia de topònims i coses així. Per a mi el treball urgent és arreplegar els topònims
ubicar-los en un mapa i el que vinga darrere ja, que vull fer el que tinga que fer. Perquè jo trobo que és un patrimoni en risc, i més en un poble com Marines. Mira, un dels entrevistats que tinc, va morir fa poquet, vull dir, estem molt major que ja se'n va. Entonces, o arregleguem aquest patrimoni o se perd. Ho he fet a través de consultes de la cartografia històrica i d'entrevistes orals. El que jo vaig ensenyar així, sobretot cartografia històrica en la que jo m'he basat. Les planimetries de principis del segle XX. Són mapes molt rudimentaris però molt importants, perquè tenen una informació que considero que està molt bé, ja parlem de principis del segle XX, en una escala 1/25.000. Així veiem la fulla de Marines, l'amplio un poquet, veieu que està tatxat, no? Així no va. Bueno, en total he sumat 103 topònims, no està mal, però també això està la part de Llíria, que després passa al terme de Marines, veiem així el triangle que va passar al terme de Marines, també he agafat els topònims d'ahí i he fet el mateix en l'Olocau. Jo he pogut comparar els mapes, les planimetries de l'Olocau i les de Llíria i les de Marines, i Marines es perden. Llíria i l'Olocau tenen una planimetria molt més completa en topònims. Este mapa que està tatxat, que hem vist en Marines, és perquè en l'any 38 es torna a fer. L'ha agafat una altra volta, però és que suposo que l'anul·len per algun problema i el tornen a fer, però en toponímia anem encara pitjor, perquè sumen 77 topònims en total. I molts d'aquests topònims simplement són una còpia. El cartògraf moltes vegades el que fa és copiar de les coses anteriors. Ara passem a un altre mapa. Per a mi el més important de tots, sense dubte, cadastre dels anys 30 en Marines, que és quan se fa l'alçament cadastral. 143 topònims he sumat. Clar, estem parlant d'una escala de 1 o 2.000, una escala molt gran. A major escala, en un mapa, més espai per a posar noms. I el treball de fer un alçament topogràfic per al cadastre, que tu el que vols reflexar són les parcel·les cadastrals, implica que has de xafar tot el territori ben xafat. I t'informen molt bé, i la persona que ho fa està molt informada. Així tenim una fulla, la podem ampliar, veient topònims, la Marca, Rama, Puentecico, Peñarroya, per ahí tenim Carraixet, el barranc del Carraixet, parlem dels anys 30, ho dic perquè en altres llocs apareix com a barranco de Gàtova. Així ja apareix Carraixet. I us he assenyalat dos topònims, el Pasillo i el Llano, no perquè suposo que etimològicament no són. Simplement són paratges molt xicotets que no els trobaràs en un altre mapa. Este mapa dona per a posar coses així, partides xicotetes, paratges xicotets. Té un problema al cadastre, i és este. Ara estem en una altra part del terme. Fixeu-vos la fulla i compareu. Així pràcticament no hi ha parcel·les i pràcticament no hi ha topònims. Per què? Perquè és el terme militar. Però si en els anys 30 no hi havia terme militar, ja, però és que els mapes dels anys 30 del terme militar no els troben, ni en l'Ajuntament ni en l'Arxiu del Regne. Quan se va expropiar, en els anys 60, a finals dels 60-70, se va tornar a fer la cartografia cadastral i són els únics mapes als que jo de moment he pogut accedir i tenen aquesta carència de toponimia. I és la zona en la que més necessita tindre un recolzament cartogràfic. Passem a les minutes. Les minutes són aquestes fulles que se feien a escala 1/25.000, però per a mapes que van a ser d'escala 1/50.000. Estem parlant del 140, Marines queda dividit en dos fulles. La de Villar de l'Artobispo, que és esta, que és de l'any 49, i la de Sagunt, una part del terme, la part més oriental, que és de l'any 44. Ampliem, tenim el terme de Marines, està prou bé. Així abarca molt el terme militar i la realitat és que 54 topònims en total, però abarcant la zona militar, que és la que més m'interessa a mi, no està gent malament. Així està l'altra banda, la de la fulla de Sagunt. Així ja, el que conega la zona ja veurà que hi ha una grada molt gran. Així que posa. Llegiu? Gordo. I és una muntanya que es diu Gorgo. O sigui que la cartografia és d'anar molt en compte. Passem a l'altre mapa més recent que he consultat, que és la primera edició de l'1/25.000 de la zona. Marines queda dividit en tres fulles. Una que es diu Marines, que és la majoria del terme. El nord
partir d'ahí cap al nord és la Fulla de Gàtova i això que tenim així cap allà, cap a l'est, és la Fulla de Serra. Marines i Gàtova, les fulles són de l'any 82-84, la de Serra que he aconseguit és del 2002, és molt recent. Total són 84 topònims perquè té una escala de 25.000 que està molt bé i té espai per a posar topònims. Veieu que el terme militar també té la seva densitat i ja tenim la part nova del terme que ja s'havia agregat, on veiem Marines nou construït, s'havia fet més gran perquè havien vingut ja els veïns de Domenyo, Masia de la Maimona, encara en peu, i topònims heretats d'esta zona, la de l'Orcal, la de l'Albercoquer, Hospitalet, que directament surt en valencià. Per últim, un document curiós que he consultat i que te pot aportar alguna cosa són les actes de delimitació. Tots els pobles tenim limitació en altres municipis i hi ha una línia de terme que te diu, aquestes actes són les que te diuen a on està aquesta línia. Són de principis del segle XX. És una descripció literal, però també va acompanyada d'un croquis, com el que veieu així. Total ha replegat 64 topònims. Marines limita en Olocau, en Gàtova, Altura i Llíria. Esta imatge que he fet així és del límit en Olocau. Aporta prou de topònims per a ser el borde del terme, però hi ha coses curioses. Així hi ha un topònim que Castillo de Musgany. És un topònim que en Marines crec que no està viu. Musgany. En Olocau sí que he escoltat o he vist en algun mapa puntal del Musgany. Marines es diu Rincón de las Chicharras, però Castillo, de fet en l'acta no posa Castillo, posa Castillico del Musgany. És perquè hi ha un jaciment del bronze, en la part de Marines, la gent era superconscient d'aquestes coses i avui no les coneix ningú. Bueno, passem a les entrevistes orals. Per a mi el més important, sense dubte, el que més m'ha aportat i m'està aportant és la informació oral. Així us he posat una captura de la imatge aèria de Marines, del nucli antic, i alguns dels topònims que només vaig a trobar en la transmissió oral. Podria posar-ne més. Hi ha elements que directament el cartògraf no els posa en un mapa, com les eres. Marines crec que n'hi ha 7 eres, així he posat 3, però en un mapa no el vam trobar ni en el cadastre. Elements com les bases, elements com altres hidrònims, paratges xicotets, només es troben informació oral, perquè el cartògraf evidentment té un espai determinat i ha de triar uns topònims i sempre triar els més importants, que al final són les partides més importants, el pic de la muntanya més important i demés. El problema de la informació oral, estava dient fa un poc, que no s'ha tallat la transmissió oral i la gent major s'està morint, i o s'ha de plegar allà o se perd. Sí que és de veres que hi ha un col·lectiu, que és el col·lectiu de caçadors, que pots trobar persones de 60 anys que coneixen prou el terme. Sempre sense el terme militar, perquè hi ha gent del terme militar el coneix poquet. Una comparativa. Les planimetries de l'Institut Geogràfic Nacional de 1907-1938 me dirien que des d'ací veuria Marines, Sierra de Marines, Castillo. Si me'n vaig al cadastre, canviem Sierra de Marines per Rodeno. Sierra de Marines no està viu, i si topònim, Rodeno sigue el Rodeno. Si me'n vaig a les fonts orals, m'aporten tot això. El Rodeno, que damunt del Rodeno, que és tota la muntanya de darrere, té el Cucurucho, que és un pic, el Collarito del Tío Chimo, la Peña del Rayo, inclús la muntanya d'enfront és el Pedregat. La informació oral també m'ha permès veure com de fiables són els mapes. I què vols que si vos conté els mapes, jo he treballat en cartografia i els treballs dels mapes de normal no són molt... N'hi ha mapes que sí, però normal és que vaig heretant coses de darrere que copien d'un altre mapa. Este mapa és la fulla del 1.25.000 de Serra de la part del terme de Marines, 2002 parlem. Vos senyala errors. Fuente Arfís. Una fuente és un element puntual, és a dir, no és una partida que digues abarca tot això, és un punt en un mapa. Tindria que estar col·locada on senyala. On està la Fuente Arfís tindria que estar la fuente del Chargatillo. On posa el Castillo tindria que posar Fuente Velata o la Fuente de la Velata i el Castillo està a un marque. I després errors en quant simplement a la transcripció del topònim. Veieu que així posa Planizares, que podríem pensar que ve de pla, Panizares, Panito. La poderia seria apoderada si normalitzem. Collado de la Caldera, no sé si llegiu d'allí, però Collado de la Caldera és Collado de la Calera, perquè hi ha una calera.
Si me'n vaig a les minutes dels anys 40, és anterior, així tenim una línia, és el canvi de fulla entre Villar, de la fulla de Villar i la fulla de Sagunt, però és el terme de Marines. Veiem un barranco de l'Ocau. En Marines no n'hi ha barranco de l'Ocau, això és el primer. Mai, en tot cas, ha aparegut en algun mapa barranco de Gàtova, i també ho dubte, perquè tot el món de Marines deia el barranco de Carraixet més endavant, o el barranco inclús de Marines, el barranco. Però és que este barranc ni inclús és el Carraixet, l'han posat barranco de l'Ocau. Anem a la fulla del costat i han posat barranco de la Olla al mateix barranc. O sigui, en una fulla se diu barranco de l'Ocau i en l'altra se diu barranco de la Olla. Ahí està la masia de Olla, no sé si algú la coneix. Heu estat en Olla, en la Calderona. És Olla. Barranco de Olla, fixeu-vos com està escrit, ve de l'àrab, no té res a veure en una forma del relleu. Què passa? Que hi ha una partida també que han posat que és la Olla. No existeix una partida que es diga la Olla. Existeix les Olles i ubicada més al nord. Tot això genera una confusió molt gran per al cartògraf, imagine, que en molts casos ve d'enrere. És a dir, no és que el cartògraf en els anys 40 anava al territori, que també aniria. És que segurament, si te'n vas a les planimetries anteriors, ja trobes la Olla al costat de la masia de Olla o de l'alqueria de Olla, ja trobes el barranco de la Olla i ja trobes el castillo mal ubicat, on tindria que estar la fuente de la Artesania. Hi ha una reproducció de les serrades, doncs ha d'anar molt en compte. Com vaig en temps? Perquè no ho sé. 5 minuts? Bueno, conclusions que he tret jo de la cartografia. Les planimetries de 1907 del 38 són prou fiables i per a mi tenen molt de valor perquè estem parlant de principis del segle. Tenen errors i s'ha de ser conscients. No va a missa el que diuen els mapes. Això és el primer. Per a mi va a missa el que me diu abuelo o el que me diu tal. I si contrastes, evidentment, saps? Abans que un mapa. I té estos mapes, les planimetries, en quant a camins, són la leche, tenen la muntó. Però té una manca en quant a casetes, no n'hi ha cap, fuentes, no n'hi ha cap tampoc. El cadastre, sense dubte, el millor de tots, sense dubte. Però tenim un problema que és el terme militar. Les minutes, també estan bé, també per al terme militar que podem vindre bé, però tenen problemes en quant a ubicacions i denominacions. En 1.25.000 també trobem un problema similar i les actes de delimitació són útils en quant a més estudi històric i trobar coses curioses. De tot això pots fer una aproximació a la toponímia. Us he dit que jo no tinc ni idea de llengua. Ni la meva pretensió és fer un treball, com us deia, d'anàlisi o d'etimologia i tal. Tot això que posa així ve del llibre que teniu ahí, que posa Marines, Geografia, Història i Patrimoni, que dediquen una o 2 fulles a parlar un poquet de toponímia. Tenim una influència del valencià, que és innegable, de l'aragonès i una herència de l'àrab. Així he posat alguns topònims que un que siga lingüista podrà dir que és veritat o no. La Clotxa, el Povil, los Tollos, Pla de l'Albercoquer i l'Hospitalet, Penyarroia, el Topero, que vindria de l'aragonès, el Real, que este li agrada molt a Joan, que ve de l'àrab, i Castillo del Real, la Maimona, Puntal de la Velata, Cueva Caraputxer, que també vindria de l'àrab, segons diuen, Collado Rollo, utilitzar rollo, rolla, seria més aragonès. També puc fer una aproximació als genèrics en marines. Un aljibe, que pronuncien aljibe, en P, un element de l'aeronímia artificial, en marines suposa que, com en la majoria de llocs, una construcció per emmagatzemar l'aigua. Està situada al costat dels camins, és una construcció prou decent, aljibe de los Panizales, aljibe de la Umbría. Pozo, esta a mi m'agrada, perquè és hidronímia natural. En valencià crec que diu és toits, és pozas en altres llocs. Zones d'acumulació d'aigua en concavitats formades de manera natural en els llits dels cursos d'aigua. En marines hi ha un muntó de pozos, posat el pozo de les Losas o el pozo negro, anava la gent a banyar-se i a fer coses o a posar l'espart en l'aigua. Pocico, que seria el diminutiu de pozo, en canvi és hidronímia artificial, no té res a veure amb l'altre de pozo.
És una construcció artificial, seria una espècie, és un aljibe, un aljub, però molt rudimentari, moltes vegades en pedra seca, al costat de la caseta per a tindre aigua. El Pocico de la Romerosa, Pocico del Pradillo, quebrantada, pronunciat quebrantar, que també és comú en altres pobles, la part d'una muntanya que apareix fracturada, la quebrantada de la Solana o la quebrantada del Gorgo. El Gorgo, la muntanya del Gorgo, el pic de la muntanya del Gorgo està en terme de Gato, però és de veres que el terme de Marines arriba molt a prop, doncs hi ha una part de la muntanya que també cau en terme de Marines. La Canyada, pronunciem Canyà, topònim de superfície. Espai de terra entre dues altures poc distants entre si. És un talde, una vaguada. I jo no he trobat cap definició que diga que és un espai cultivat, però jo totes les que he trobat en Marines, i la gent fa referència en Canyades, quan diuen Canyades, totes estan cultivades, o estaven, evidentment. Totes estaven abancalades i encara que hi haguera una olivera o una garrofera per bancal, ahí estaven. A vegades trobes mapes que representen les canyades com si foren elements hidrogràfics, com si foren un barranquet. Jo crec que és erroni, no sé, jo crec que va més associat a un tipus d'ocupació i una forma de relleu que més a un barranc. Cañada de la Bolomozo, Cañada de los Asentadores, són exemples. Rocha, també com en altres pobles, inclús valencianoparlants, com Llíria, una costereta, un terreny inclinat. Tu parles amb la gent de Marines i la gent parla i diu, de normal diu Rocha, la Rocha esa d'ahí, o en el parlat. Però en la toponímia l'he trobat en diminutiu, Rochica, la Rochica del Tiomena o la Rochica del Muerto. Penya, Penya és, toponímia. Jo li he trobat dos significats pareguts. Una muntanya o turó cinglós, abans he vist una foto on hi ha una muntanya que era la Penya del Rayo, entre altres, i això seria la definició, Penya del Rayo, o la Penya Arroya, però també és una pedra de grans dimensions, és a dir, no una muntanya que tinga un tallat, sinó una pedra que pot estar al costat d'un camí, la Penya Esbarosa o la Penya Llisa. I per últim he posat Collado, que tot el món sap el que és i que és molt comú en altres llocs, que són un pas entre dos muntanyes pel qual es passa d'un costat a un altre. El Collado de Martín, el Collado simplement com a partida, però hi ha com 5, 6, 7 denominacions. Per últim us mostre el treball que estic fent de replegada, perquè jo vos he dit que per a mi és molt important no només que me diguen este topònim, on està. Jo vull saber on està per a situar-lo en un mapa. Jo estic fent un mapa. Així tenim, per exemple, no es veu, això d'ací, això és Marines Vell, tenia que haver posat alguna cosa, i així tenim topònims que he trobat. Abans parlava de la toponímia urbana, era de les cruces. Això m'ha servit per a saber, a la gent jove, que ahí se feia la festa o la bendició de termes, que no sabien ni que existia. I la gent major se'n recorda superpoqueta gent. És una guerra que pràcticament ningú ha vist en ús. Era on se feia la bendició de termes. I ara anem a una altra part del terme més gran, i parlant també del que estava parlant d'Alexandre, del cementeri i tal, així tenim un topònim, així vegem Olla. Sabeu que és una alqueria d'origen àrab. Així tenim un topònim que és el Fosarico, que és precisament on està el cementeri d'Olla. I on la gent hi ha oliveres i excavaven i trobaven ossos. I va quedar el topònim el Fosarico. Bueno, i ja acabé perquè ja s'ha tallat el temps. Gràcies.